Informar que el plantador més jove que tenim enguany és Edgar Vidal, que té 15 anys. Voldria un aplaudiment per aquesta gent que està detrás d'aquest esdeveniment. Bé, ara els plantadors, el grup de jotes, ens farem una foto llimpastada al carriot i acte seguit començarem a plantar. Que passeu tots tot un bon dia i moltes gràcies per vindre. Perquè cada vegada hi ha menys gent jove plantant, són tot gent gran, i per seguir les tradicions. Jo, sense poder, vinc a plantar perquè m'agrada, i ara vull que ell també sigui, que a ell també li agrada, i el vull incitar que plante. I demano a tota la gent jove de l'aldea que si l'any que ve poden, que vinguin perquè el poble fa poble i ens ajudem. I això només és, a veure, només és migdia, no és... A veure, només al de les 10 i mitja a les 2 de la tarda, perquè els que plantem ens paguen el dinar a l'Ajuntament i després a les 2 i mitja o les 3 de la tarda la gent se'n pot anar i pot fer el que vulgui per la tarda. Sí, només hi ha gent gran i molta gent jove fa falta, molta. Sí, i amb la família perquè ell fa molts anys que planta i tot, llavors jo vull seguir la tradició amb ell. M'han dit que, diuen ells, que és una tontada, però no. És una tradició que es fa tota la vida i doncs endavant. A veure, i si algú t'ensenya, doncs això no res s'aprèn. És com si es comencessis a caminar, és el mateix. Diminut no t'ensenya a caminar, doncs això és el mateix. Una ambici, no? Claro.
A veure si un va jugar al futbol, si no l'ensenyen, doncs és el mateix. El que passa és que la joventut doncs no li acaba d'entrar, no li acaba d'agradar. Aquí hi ha uns balladors que ballen en sentiment i jo els ho canto la jota i ho faig firmament perquè són molt l'alegria i són tots molt valents. Tots vatros, mos fa molta il·lusió. Disfruteu tots este dia, que segur que és de lo cançons, ho fem en bona escritura, perquè són les tradicions i és la nostra cultura. Hola, estos balladors! Això és de temporada, esperen els plantadors que comencen la plantada. Thank you.
especial, perquè ja saps que ets un tio fenomenal. I esta cançó en carinyo te la canto, ets genial. Pues bueno, enguany celebrem la vuitena diada de la plantada de l'arròs aquí a l'ermita d'Aldea i a la finca Rabanals. Com tots els anys fem la plantada i la sega en aquest lloc tan emblemàtic com és l'ermita de l'Aldea. Ara, com veu al meu darrere, els plantadors ja estan plantant el que és l'arròs en si. Han fet enguany una varietat que apostem tots els anys per la mateixa, que és una varietat guara, la qual fa bastanta palla per a l'hora de la sega, quan fa les garbes, que quedin més consistents i més resistents. També tenim uns paradistes on podem degustar diferents coses de proximitat. També hi ha una parada de l'Ajuntament on es venen els barrets de la planta i la sega, i a partir de les 12 del migdia farem la degustació d'arrossos, on tothom que vulgui degustar diferents classes d'arrossos podrà fer-ho venint aquí a la carpa de l'Ajuntament i comprar els seus respectius tiquets. Enguany hem sigut més que mai plantadors i plantadores. En total som 19 plantadors, entre plantadors i plantadores. Estem intentant portar gent jove per a aquesta gent, aquesta gent que és més gran, que està plantant, el dia de demà que pleguem poder tindre un reforç, una cantera baix de plantadors i plantadores més joves. Sí, el plantador més jove en aquest cas té 15 anys. I llavors també tenim plantadors més minuts que tenim una habilitat, un lloc per a plantar ells els més petits, però per ara no ha vingut ningú. La veritat és esta. Sí, a les 10 i mitja ens han trobat a la finca de Joan de la Creu, que és el camí del Xoperal a la part de dalt de tot, i d'allí han baixat les autoritats, han baixat els plantadors, han baixat el grup de jotes i el carriot. I ara el grup de jotes, en la rondalla Chinochano i en Imma de Sopa, faran balls aquí perquè la gent ho pugui contemplar. Enguany, pel que estem veient, tenim molta afluència de gent de fora. I també la gent del poble, evidentment, també col·labora molt, i de pobles propers aquí a l'Aldea també venen a visitar-nos. Sí, hi ha gent que sí, hi ha gent que està disposada, però molta gent entra dins de l'aigua i el fang els fa una mica respecte, la veritat és aquesta. Bueno, doncs, més que res és agrair a tota aquesta gent que hi ha detrás d'esta festa, que hi ha moltíssima gent per preparar un acte com este, i després animar la gent jove que qui vulgui plantar, i també a l'hora de la sega, estem oberts a escoltar-los i a que puguem participar d'aquests actes. La nostra és l'última. Nosaltres sempre fem les fitxes aquestes molt properes a Sant Joan. Sí, el pròxim ja serà les festes majors de l'Aldea. Bé, primer les festes del barri de l'Hostal, i després ja vindran les festes majors de l'Aldea. Maridats en vins de la DO Terra Alta, en conjunt de la Càmera Arrossera del Montsià. Han preparat unes picadetes i uns dolcets per a poder finalitzar la festa. Pues bueno, de moment ara sortirà el primer rosset. Han preparat arròs negre, paelleta mixta, arròs en gambes i xipirons, una miqueteta de varietat per a que la gent que ens visiti pues que tingui un poc de varietat per a poder degustar la festa. Per supost, formem part de la Federació Intercomarcal d'Hostaleria i Turisme de les Terres de l'Ebre i l'Associació de Restauradors d'Amposta, i formar part de festes així, la veritat que són tradicions i ens agrada molt. Sí, bueno, fan la compra dels tíquets, els tíquets són a 3 euros les degustacions dels arrossos, i les begudes i els dolços i les picadetes són a 1,50 €. Bueno, la previsió que tenen de l'any passat eren 350 degustacions,
però bueno, vem molta quantitat de gent que això ens fa que estiguem molt contents. És la primera vegada i ha estat bueno, molt divertit, he gaudit molt, a més fa un dia boníssim, vull dir que hem disfrutat molt. Sí, de fet vaig néixer a Sabadell i vivíem a Igualada i fa poc que ens hem vingut aquí a l'Aldea. Tots els camps verds, és maquíssim, vull dir, l'ambient que hi ha aquí, que respira el poble, l'ambient de poble no té res a veure amb la ciutat, vull dir, aquí estem molt a gust. Pues és molt important que es preservin aquestes tradicions, és molt bonic veure com es treballava abans i no té res a veure amb com es fa avui dia, i és bo conèixer-ho i transmetre-ho a les següents generacions, que sàpiguen com es treballava abans i com es feien les coses abans, crec que és molt important. No, pues moltes gràcies a tothom per organitzar la festa i a totes que han vingut per gaudir d'aquest dia i d'aquesta festa. Pues moltíssimes gràcies, senyor. Thank you.